Bona nit. El conseller de Salut, Manel Balcells, ha inaugurat avui l'ampliació de les urgències de l'Hospital Universitari de Vic. Les obres, que s'han allargat durant un any i que han costat 2 milions d'euros, han permès dotar el servei de més punts d'atenció de pediatria, salut mental i box d'observació. A partir de l'1 de març, a l'hospital s'hi atendran totes les urgències nocturnes de la comarca i el CAP Vic Nord deixarà d'oferir l'atenció continuada d'urgències de primària a tot Osona que feia fins ara. Es posa en marxa així un model de porta única pioner a Catalunya amb un servei territorial que integra l'assistència hospitalària i l'atenció primària amb una mateixa direcció. Al nou informatiu d'avui també explicarem que en els últims 5 anys han canviat el 70% dels caps d'especialitat del Consorci Hospitalari de Vic. Hi ha més notícies destacades que avancem a continuació. Un alumne d'11 anys de l'Institut Escola de Balenyà ha estat expulsada temporalment del centre per haver exhibit un ganivet a un altre nen abans d'entrar a classe. El Departament d'Educació, que confirma que no hi va haver agressió física, ha activat el protocol de violències. Diumenge, els Tonis de Manlleu fan el Passant, un dels tres de la comarca declarat festa tradicional d'interès nacional. A Centelles, el Passant serà dissabte, amb la benedicció a les 12 del migdia a la plaça Major. Acaba el Dakar amb Laia Sanz a la 15a posició de la general absoluta i tercera en la categoria de dues rodes motrius. És la seva millor actuació des que corre la prova en cotxe. El conseller de Salut, Manel Balcells, ha visitat i inaugurat aquest matí les obres d'ampliació de les urgències de l'Hospital Universitari de Vic. Després d'una inversió de 2 milions d'euros, s'han ampliat els punts d'atenció d'urgències de pediatria, salut mental i també els box d'observació. Una remodelació que permetrà fer un canvi en el model de gestió. I és que a partir d'aquest mes de març, totes les urgències nocturnes o de cap de setmana d'Osona s'atendran a l'Hospital Vigatà. Després d'un any d'obres, l'Hospital de Vic estrena noves instal·lacions a urgències i també un model pioner de porta única per tots els pacients de la comarca. Aquest canvi es donarà a partir de l'1 de març, quan començarà a acollir totes les urgències, ja siguin lleus o greus, d'Osona. Serà només en horari nocturn, en cap de setmana o en dies festius. Així doncs, el CAP Vic Nord deixarà d'oferir l'atenció continuada d'urgències de la primària per tot Osona, com venia fent fins ara. Si es té una urgència de caràcter lleu en horari diurn, tothom qui ho necessiti podrà continuar acudint als 4 punts d'atenció urgent que ja teníem, el CAP de Manlleu, el CAP de Torelló, el CAP de Tona o l'Hospital de Vic. Aquest nou model de gestió integral, pioner a Catalunya, ha de permetre simplificar l'atenció tant per professionals com per pacients. És a dir, els pacients a dia d'avui poden anar a urgències de primària i poden venir a urgències hospitalàries. L'única cosa que canviarà a partir del març és que tornaran a estar ubicats al mateix espai físic, no? Separant a través del triatge després els pacients de més baixa complexitat i els pacients de més complexitat. Però el que és realment interessant és una direcció única d'urgències. La gent a vegades no sap a quin lloc ha de rebre l'atenció que necessita. Aleshores, el motiu de porta única és facilitar a l'usuari el seu accés a una atenció urgent en el moment que ho necessiti. La porta única del servei es podrà començar a oferir gràcies a una remodelació de l'espai que ha tingut un cost de 2 milions d'euros i que han cofinançat entre el Servei Català de la Salut i el Consorci Hospitalari de Vic. Les obres han permès augmentar fins a un 38% la superfície de la zona d'urgències. Ara disposen de 57 bocs, 11 dels quals són nous i es dedicaran a l'observació, la pediatria i a salut mental. Els nous espais s'han dissenyat per fer-los també més amables, amb punts de llum natural, vegetació i ventilacions. Un altre punt remodelat és la sala d'espera d'entrada a urgències, que comunica amb un nou nucli de lavabos adaptats que s'ha construït annex a l'edifici que ja hi havia. A nivell de plantilla, però, no s'augmentarà, sinó que s'aprofitaran els mateixos equips que ja treballaven fins ara des de l'atenció primària i des de l'hospital, que ara començaran a treballar conjuntament. Hi ha una primària que funciona molt bé, que fidelitza molt els usuaris i, per tant, ells saben on han de rebre la seva atenció en horari diurn i on fan el seu seguiment de la patologia de salut crònica i de les patologies agudes i fan un bon ús del servei d'urgències. Aleshores, no hem de patir pel col·lapse. Estem avaluant també de que es vagi implementant un model similar en el conjunt de tot el territori, perquè la complementarietat hi ha de ser. Els hospitals grans
han d'ajudar els petits. I no només amb que el flux de pacient sigui un flux àgil, sinó també el flux de professionals. Les obres s'han dut a terme sense paralitzar l'activitat del centre en cap moment. Tampoc s'han desprogramat les activitats per l'augment de malalties respiratòries de les últimes setmanes. En els últims 5 anys, el Consorci Hospitalari de Vic ha renovat 23 dels 32 càrrecs de comandament que piloten les especialitats mèdiques. El nou organigrama combina veterania amb joventut. També augmenta la presència de dones, que són més de la meitat. Són els 32 caps de serveis mèdics, quirúrgics i de suport del Consorci Hospitalari de Vic que aquest dimarts es feien una foto de família davant de l'Hospital Universitari. Una imatge que difereix molt de la que s'hauria fet fa només 5 anys. Des de llavors, l'ENS ha renovat 23 dels 32 comandaments. Això es dona per un relleu generacional, per jubilacions, però també pel desplegament d'un nou pla estratègic. Jo crec que el Consorci està fent un canvi i un canvi d'orientació amb nous projectes, amb noves cartera de serveis, estem augmentant la complexitat, ara som zona de referència del Ripollès, per tant, amb tot això hem pogut fer molts canvis i això ha fet que hi hagi molts professionals que s'hagin apuntat, no? Que s'hagin sumat al nostre projecte. En aquest 70% de renovació de caps hi ha perfils variats, des de sèniors fins a persones que s'han format al mateix consorci i no es fitxatges. Hi ha com un equilibri, no? Tenim aquells més sèniors que aporten aquella experiència, aquell coneixement del territori, aquell coneixement de la institució, de la pròpia història, no? Després tenim gent més jove que aporten aquella frescor, amb moltes ganes de créixer, de treballar, molt dinàmics, que venen de fora, i altres que han crescut dintre de la casa. I liderant els serveis també en destaca el pes de les dones, fins al punt que representen més de la meitat dels caps mèdics actuals. Una part l'atribueixen al fet que el 75% dels alumnes de les facultats de medicina són dones, però també al compromís del Consorci d'afavorir polítiques de conciliació. És un tema que a nosaltres ens preocupa, com a organització, no? Les noves generacions tenen uns altres valors i unes altres necessitats que potser tenien generacions anteriors. I una d'elles, entre moltes altres, a part de desenvolupar-se professionalment, també és el fet de que la vida professional sigui conciliable amb la vida personal. En l'atracció de professionals no usonencs també juguen els fluxos que crea l'anomenada xarxa C17, amb vincles amb l'Hospital de Camp de Bànol o el Clínic de Barcelona, però també que Vic sigui campus universitari i seu de l'Institut de Recerca, Innovació en Ciències de la Vida i la Salut a la Catalunya Central. També ens està ajudant el tema de la recerca, a l'haver-se pogut constituir l'IRIS-CC aquí a la Catalunya Central. Nosaltres tenim aquí el Biobanc, que també liderarem el Biobanc. Ostres, són dos fets diferencials per a un hospital del nostre tamany que ens ajuda moltíssim, la universitat, no? Tot el que és l'àmbit acadèmic i la recerca. Amb les incorporacions i renovacions dels últims 5 anys, el Consorci Hospitalari té coberts tots els comandaments mèdics. L'Ajuntament de Vic ha presentat un pla de salut per la ciutat que s'ha de desenvolupar fins al 2028. L'informe se centra en 8 línies estratègiques, entre d'altres com l'entorn urbà, el medi ambient o el benestar emocional. Cada línia compta amb uns objectius i unes accions concretes per tal de poder-los assolir. Aconseguir que Vic sigui un municipi el més saludable possible. Aquest és l'objectiu del Pla de Salut 2023-2028 que van presentar aquest dijous la tècnica de salut pública de l'Ajuntament de Vic, Roser del Val, i la infermera doctora en salut pública i directora d'AmSalut, Marta Vilanova, al Paraninf de la Universitat de Vic, en una jornada que va acollir un centenar de persones. Aquest pla compta amb 8 línies estratègiques, com entre d'altres l'entorn urbà, el benestar emocional o la salut sexual i reproductiva. En cada línia hi ha marcats uns objectius i unes accions concretes per poder-los assolir amb un màxim de 4 anys. El pla és el resultat de 25 reunions que es van fer entre el 2022 i el 2023 amb grups focals de ciutadania i tècnics on van expressar la seva percepció de salut a la capital d'Osona. A partir d'aquests problemes identificats, el que nosaltres hem fet és demanar a la ciutadania, als tècnics i als polítics propostes de millora. Unes propostes de millora que van encaminats amb totes aquestes 8 línies estratègiques que s'ha treballat. Vic ja fa molts anys que treballa en temes de salut, és capdavantera, però faltava potser tenir un document que tanqués tota aquesta part i que quedessin totes les línies treballades aquí dins des de les diferents àmbits de treball i des de les diferents regidories. Clara, és la feina que ens toca fer, és aterrar tota aquesta
totes aquestes accions. Moltes d'elles, com ja dèiem, ja s'estan portant a terme, vull dir, serà només fer un seguiment perquè, per veure que realment doncs, estem donant resposta a aquestes problemàtiques que podien existir, i les noves s'hauran doncs, d'anar treballant a nivell de participació també, doncs, a través de la taula de salut comunitària, doncs, de treballar totes aquestes línies que potser ara mateix no s'estan treballant per donar-li resposta. Dins d'aquest pla han volgut destacar la importància de les xarxes comunitàries i socials com a factor que garanteix una bona salut. Està demostrat que les xarxes comunitàries i socials influeixen molt en la salut. Et posaré un exemple molt pràctic. Les persones que pertanyen a entitats, associacions, això és una xarxa comunitària. Si ara, no sé, una persona que vagi a cantar amb una coral, doncs què fa? És el dia que tens il·lusió per anar-te, per arreglar-te, per anar a cantar. Comparteixes els teus problemes del dia a dia, les teves coses amb la gent, i això garanteix la salut. I està demostradíssim, que pertany a la gent com més xarxes socials pertany, socials i comunitàries, garantim també una millor salut. Millorar la qualitat de l'aire de la ciutat de Vic també és un dels grans objectius. Algunes de les accions relacionades amb la línia del medi ambient són la millora del verd urbà, el control de la contaminació acústica i de l'aire o garantir la recollida de residus. Una alumna d'11 anys de l'Institut Escola Carles Capdevila de Balenyà ha estat expulsada temporalment del centre després d'haver exhibit un ganivet a un altre alumne, un nen de 10 anys. Va passar el dia 10 de gener cap a 8:45 del matí abans d'entrar a l'escola. El nen va avisar al guàrdia municipal que regulava el trànsit que va portar la menor al despatx del director. Se li van trobar dos ganivets. L'incident ha agafat volada aquests dies a les xarxes socials. El Departament d'Educació ha confirmat que els fets van tenir lloc fora del centre i que no hi va haver agressió física. La conselleria ha activat el protocol de violències. L'alcalde de Balenyà, Carles Valls, ha explicat al 9-9 que fa dies que els diferents organismes implicats hi treballen i que, considerant que el fet és molt greu, també s'ha de procurar que els menors no pateixin. Des de la direcció de l'Institut Escola remarquen que, tot i que l'incident no es va produir dins de l'horari lectiu, s'ha entomat com un problema del centre i s'han pres totes les mesures necessàries. Els Mossos d'Esquadra han confirmat que han rebut denúncia i l'han tramitada a la Fiscalia de Menors. A Balenyà, en el nostre municipi, no vens a desplaçar... Treballadors d'una empresa contractada per l'Agència Catalana de l'Aigua han retirat la vintena de pneumàtics que encara hi havia en un tram del riu Gurri com a conseqüència de l'abocament il·legal del dia de Sant Esteve. Durant més d'una hora, aquest dijous, van anar traient els pneumàtics de l'aigua, però també altres residus acumulats a la resclosa del Cantarell. Els pneumàtics retirats són només els que van arribar a l'aigua i que, per tant, és competència de l'ACA treure'ls. Els que es van abocar al marge del riu, una vintena més, els va treure fa uns dies l'Ajuntament. Els agents rurals estan investigant l'autoria de l'abocament que es va produir en una zona apartada on s'hi pot accedir en vehicle i aprofitant els dies de festa. Aquests abocaments s'han convertit en un mal de cap per als alcaldes. Els ajuntaments se n'han d'acabar fent càrrec per evitar que la presència de residus suposi un efecte crida. En els últims 5 anys, segons dades dels agents rurals, els abocaments il·legals s'han duplicat. L'any passat se'n van detectar més d'una seixantena. Aquesta setmana, dilluns, moria el president de la farmacèutica veterinària d'Ivasa Farmavic, Josep Jutglà, als 82 anys. Com a director general i juntament amb el seu germà Joan, va comandar l'expansió internacional de la companyia, que té una planta a Gurb i una altra a Mèxic, i oficines a Mèxic, Portugal, l'Equador i Veneçuela. Compta amb 130 treballadors i una facturació anual d'uns 20 milions d'euros. Entre els anys 2002 i 2006, Jutglà va ser delegat a Osona de la Cambra de Comerç de Barcelona i també va presidir la comissió Europorc. Aquests dies s'ha fet l'acte d'enterrament de Joan Homs, que va morir dimecres als 78 anys. Homs, galerista d'art, va regentar l'emblemàtica Galeria del Carme de Vic, que va tancar portes ara fa 5 anys. És el moment al que correspon aquesta fotografia que veuen, on apareix amb la seva filla Mita. La galeria, que va encetar la seva activitat el 1979, va contribuir a dinamitzar les arts plàstiques d'Osona. Homs va ser decisiu en l'impuls de la trajectòria de destacats artistes de la comarca, com Josep Bernis, Josep Ricart, Pep Madrid o Pilarín Vallès.
Estem en plena setmana dels Barbuts, un d'ells és Sant Antoni, i això és sinònim de festes dels Tres Tombs a la comarca d'Osona. El cap de setmana passat ja va ser el torn de Taradell i aquest cap de setmana donen pas a Manlleu, on ja es va fer el pregó, i també a Centelles. La bandera del Gremi de Tonis de Manlleu oneja des de divendres passat al balcó de la banderera d'aquest any, a la plaça de Fra Bernadí, a l'espera que ella i els seus dos cordonistes la despengin diumenge per fer el relleu amb els seus predecessors. Laia Pujades, que havia estat banderera infantil fa uns anys, encapçalarà aquest diumenge el passant. Ets com el protagonista de la festa, perquè bueno, doncs es fa tot un acte de presentació de qui és el banderer, llavors està sempre acompanyat de dos cordonistes, que són els que aguanten els cordons de la bandera, i entre els tres doncs, ajudem a organitzar la festa i gira sempre entorn doncs, a Sant Antoni del Porquet, i que és una festa de traginers, i al final doncs, bueno, l'acte principal seria el passant. El 2019 els Tonis de Manlleu es van declarar festa tradicional d'interès nacional. Tot i la tradició, però, amb els anys l'esdeveniment ha introduït canvis. Ha canviat en l'aspecte de que abans una noia no hauria pogut ser banderera. Era una cosa que només podien ser els homes. I ja des de fa uns anys doncs, es va decidir fer aquest canvi, que n'estic molt orgullosa, perquè si no ara mateix no estaríem parlant, però sí, aquest és potser el canvi més destacat que podem dir al respecte. Per la resta, és una festa tradicional, però que té aquesta unió no, del poble. El tret de sortida ja el va donar el pregó divendres, que va anar a càrrec de Guillem Roma, i per segon any consecutiu la plaça Fra Bernadí acollirà dissabte la Fireta amb activitats familiars per difondre la festa a noves generacions. El passant dels Tres Tombs serà diumenge al matí. I a banda de Manlleu, també fidels a la tradició, a Centelles celebren la festa de Sant Antoni Abat aquest dissabte. Sant Antoni, setmana dels Tres Barbuts, setmana més freda de l'any, però també doncs, una activitat molt nostra, molt lligada amb les nostres arrels i amb els nostres vincles amb la pagesia. Els Tonis de Centelles començaran amb l'esmorzar de traginers a la capella de Sant Antoni i la benedicció dels animals serà a les 12 del migdia a la plaça Major. El Dakar 2024 ha arribat avui a la seva fi, a Yanbu, a l'Aràbia Saudita, i dels representants usonencs, la que l'acaba amb el millor resultat és Laia Sanz. La pilot resident a Seva, al costat de Mauricio Guerini, ha quedat 15a a la classificació general absoluta i tercera a la categoria T2.1 dels cotxes amb només dues rodes motrius. Sanz tanca així el que ha estat el seu millor Dakar en cotxes en la tercera participació en aquesta categoria. Abans l'havia corregut en moto. També en cotxes Nani Roma ha arribat a l'última meta, però fora de competició. Els problemes tècnics de l'etapa de diumenge el van obligar a abandonar quan aspirava a estar entre els 10 primers. Roma ha explicat que no va ser fàcil digerir el contratemps, però després, amb el seu copilot, Alex Haro, han volgut continuar fent quilòmetres per agafar més rodatge amb el cotxe i tanquen el Dakar amb bones perspectives de futur. A la categoria SSB, Marc Solà, copilot de Ricardo Ramilo, ha aconseguit ser finisher com Laia Sanz. Han acabat a l'11a posició de la categoria. Gerard Ferrés, que optava a la victòria, es va quedar sense opcions per un accident. Acaba 8è a la general. Ahir es va quedar, recordem-ho, a pocs segons de guanyar l'etapa. També en buguis SSB, Joan Font ha acabat 24è, i en la categoria Challenger, la també usonenca Rosa Romero, copilot amb Pedro Peñate, han finalitzat 12ens. La secretària general de l'Esport, Anna Caula, va fer una visita oficial aquest dimarts a la comarca d'Osona. Es va reunir amb representants dels clubs de futbol i tennis de Torelló i també va ser present a la presentació de Vic com a capital del bàsquet femení. Entre enmig va visitar el 9-9 i el 9-TV, on va parlar sobre l'esport femení, el cas Rubiales o la seva visió de l'esport a la comarca d'Osona. Dintre de les diferents línies d'ajuts que té la Generalitat, una d'elles és la subvenció d'impacte, que és l'acompanyament a diferents activitats fora de les lligues ordinàries que passen a territori. Avui aquí visitàvem a dos clubs que organitzen esdeveniments d'aquestes característiques. El tennis Torelló, que organitza dos tornejos de tennis d'un cert nivell, i alhora també el futbol Torelló, que organitza un torneig pioner d'esport femení. Per tant, dos activitats que s'impulsen des de la Generalitat. Principalment per nosaltres havia de ser la legislatura de l'esport i de l'esport femení. A mi m'agrada, crec que hi ha una frase que és molt simbòlica, que diu que allò que no és anomenat no existeix. I amb esport femení crec que allò que no és anomenat
sembla que no existeix. L'esport femení fa molt de temps que hi és. Hem tingut gent que ha nedat i un esforç molt important perquè l'esport femení fos present i estigués nodrit de molts èxits esportius. Què passa, doncs? Doncs que probablement ha estat poc visibilitzat i això, conseqüentment, vol dir que no tenim referents. Amb una imatge, que diuen que val més que mil paraules, va ser la culminació de quelcom que ja s'intuïa. La selecció espanyola de futbol feia molt de temps que denunciava aquesta situació. Teníem jugadores com la Patri Guijarro, la Mapi León, la Clàudia Pina, renunciant a anar a un mundial de futbol per reivindicar per valors una situació que elles consideraven intolerable. Crec que en aquell moment hi va haver-hi una valentia perquè l'acte va ser públic. Crec que hi va haver-hi també un treball en equip, mai millor dit, no?, del col·lectiu de futbolistes, de dir que ja s'havia acabat i denunciar-ho, i que d'alguna manera la societat va tenir un debat profund de coses que potser intuïem la punta de l'iceberg i ens va permetre a tots, a nivell comunitari, de tenir un debat molt profund que crec que ens permet avançar. Crec que teniu clubs de característiques molt diverses que d'alguna manera nodreixen esports molt diferents i que hi ha talent. Podríem parlar, no?, també de que sou el bressol de l'hoquei patins. Per tant, crec que és un panorama que empenta i, sobretot, és gràcies al secret de l'esport català, que principalment són els seus clubs. El que hem de fer és igualar. El monòleg Bèsties que interpreta Marta Marcos podrà veure aquest dissabte al Teatre de Sant Miquel de Balenyà en una sessió que començarà a les 8 del vespre i per la que ja no queden entrades. El muntatge amb text de l'anglesa Mònica Dolan i dirigit per Pau Roca ja ha passat per diversos escenaris usonencs. Marta Marcos fa el paper d'una psicoterapeuta que repassa les repercussions d'un cas extrem que li arriba, d'una mare que ha permès una operació de cirurgia estètica a la seva filla de només 8 anys. L'actriu en parlava aquest dimecres al programa La Tramoia del Nou TV. Estic contenta perquè realment és un tema que jo crec que els que som pares o mares ens toca i ens toca de prop i com a societat crec que està bé que ens fem aquestes preguntes sobre la hipersexualització dels nens. També parla d'això, no? De les pantalles, de la dona virtual, de la pornografia, de la transsexualitat, del gènere, de la identitat. Obre molts temes, no?, la Mònica Dolan. És tot per avui. Que passin un molt bon cap de setmana i, si ho volen, ens retrobem dilluns. Que vagi bé.